A continuació té la paraula el representant de l'Ajuntament de Terrassa, el senyor Isaac Albert. Bé, bon dia. Gràcies, senyora presidenta. Primer de tot, agrair la possibilitat de poder participar, de poder comparèixer en aquesta comissió i poder explicar l'experiència i com ho fem i com ho veiem des del municipi de Terrassa. Entenem que l'objectiu del projecte de llei de centres de culte o de reunió amb fins religiosos és ordenar i facilitar als ajuntaments la feina a l'hora de buscar ubicacions pels nous centres de culte o per la reubicació d'espais ja existents. En aquest aspecte, el projecte de llei creiem a omplir un buit existent en l'actualitat. Com s'ha dit, cada municipi ho fa una mica com vol o com pot. Hi ha municipis que no preveuen els usos religiosos entre les categories d'usos dels espais d'equipaments comunitaris, amb la qual cosa es pot donar que no es permeti la instal·lació de centres de culte o de reunió amb fins religiosos. Per tant, ens sembla que és un projecte de llei, la prèvia a una llei que és oportuna, que és necessària, ja que ha de venir a omplir un buit legal en el qual s'emparen diferents municipis per evitar l'existència de centres de culte, vulnerant, creiem així, un dels drets fonamentals que és la llibertat religiosa. El desenvolupament integral de les persones passa per poder realitzar totes les activitats que les conforma com a tal, des dels drets laborals, els drets socials i els drets comunitaris, però també pensem els drets civils com a dret a poder exercir la llibertat religiosa, entre altres. Pensem que durant molts anys s'ha lluitat per la regulació dels drets civils intrínsecs de l'individu, com el dret al divorci, el dret a la llibertat sexual i actualment el dret al matrimoni entre persones del mateix sexe. Aquest projecte de llei ve a completar un espai que no estava regulat, que és el dret a poder exercir la llibertat de pregària, d'agrupació religiosa, i creiem que no entra en la llibertat religiosa en si, sinó en els espais on es pot desenvolupar. Atenent que vivim en un estat aconfessional i que per tant no hi ha religió d'estat, entenem que és positiu preveure que hi pot haver demandes d'espais de culte o de reunió amb fins religiosos que han de contribuir al desenvolupament individual però també col·lectiu. Terrassa, tot i no tenir previst una qualificació urbanística específica, sí que entén que tot allò que no està prohibit explícitament està permès i, per tant, en les seves qualificacions d'equipament comunitari entén que estan incloses aquests tipus d'activitat. Com que sí que està previst l'ús, es concedeixen les llicències oportunes sempre i quan es compleixin els requisits previstos en l'ordenança d'usos i activitats aprovada al desembre del 2006. A Terrassa s'enregistra en aquests moments la presència de 9 confessions religioses que disposen de 40 centres de culte o espais amb fins religiosos. Entenem, doncs, com hem dit abans, i segons el preàmbul del projecte de llei, que l'objectiu és garantir la possibilitat de la ubicació de centres del culte per tal de fer possible el dret a la llibertat religiosa. A favor, doncs, d'una llei que ens ha de facilitar les coses, que ens ha de donar instruments per poder gestionar amb més facilitat una de les complexitats sobrevingudes en els darrers anys. Dit això, i si em permeten, unes reflexions i consideracions potser més d'interpretació, més pensades en evitar possibles confusions del redactat del projecte de llei. Com deia, la llei possibilita la ubicació de centres de culte, però evidentment no obliga a l'existència d'aquests centres. En aquest aspecte creiem, com s'ha dit, que l'article 4 del projecte de llei, la intenció no és la de forçar la creació d'una categoria específica d'equipaments religiosos d'obligatòria reserva o previsió en el plantejament, com potser es podria entendre del redactat, sinó la de garantir que els plantejaments prevegin sols adscrits al sistema d'equipaments, específicament els comunitaris, en els quals sigui possible implantar usos religiosos i superar així l'actual situació en la qual en molts plantejaments s'impedeix d'entrada la possible implantació dels nous centres, tant perquè l'ús no s'admet en cap de les zones com perquè no es contempla com a possible ús dins del sistema d'equipaments. Sota aquesta consideració, ens semblaria que el redactat, tal com ve contemplat, és, si més no, un pèl confús, atès que en cap cas sembla justificable que els plans urbanístics continguin reserves de sòls d'equipaments destinats específicament als usos religiosos. Creiem
doncs, més adequat que el redactat es limités a la previsió de sòls on sigui possible la implantació de l'ús referit, però sense la seva especificitat com a tal en la qualificació urbanística. Per aquest motiu es podria prendre en consideració eliminar una part del text de l'article 4, la que acaba dient i o destinar terrenys específicament per a aquest ús. Com deia, repeteixo, per dos motius. El primer d'ells perquè entenem que la inclusió dels usos religiosos dins la reserva de sòl per a equipaments comunitaris ja garanteix la possibilitat de la implantació d'aquests usos i, d'altra banda, perquè la reserva de sòl per a usos religiosos de manera específica implicaria una pèrdua de capacitat d'adaptació a la realitat en cas que la petició d'usos religiosos no fos tan elevada com s'hagués pogut preveure. Dins de l'article 5 també es fa referència a les reserves de sòl per a equipaments comunitaris. Pensem que no hi ha cap aspecte problemàtic en tant que remet a l'àmbit de la vigent legislació urbanística. No obstant, potser seria més correcte, per coherència amb el que he dit anteriorment, parlar de la regulació de l'ús religiós dins del sistema d'equipaments que no pas de l'assignació de l'ús religiós. També voldríem destacar que la participació de les confessions religioses en la redacció dels plans urbanístics, que preveu l'article 6, en peu d'igualtat amb altres entitats, col·lectius o grups, és una aportació que creiem que és molt interessant. Pensem que és un reconeixement, si més no un pèl simbòlic, doncs aquesta possibilitat de participació entre dins allò que amb caràcter general és aplicable al conjunt de ciutadans, d'associacions i de col·lectius, però és un reconeixement explícit i aportarà unes visions diferents que fins ara no s'havien tingut en compte de manera sistemàtica. I a més jo crec que a nivell del municipi ens ajudaran també a establir noves fórmules de treball molt més transversal entre les àrees, entre els diferents serveis de l'Ajuntament, entre urbanisme, participació, drets civils, etc. Un dels altres punts on nosaltres creiem que pot haver-hi alguna contradicció és dins l'article 10, sobretot en el seu apartat número 3, que estableix que en el cas que el centre de culte o de reunió requereixi també llicència urbanística, es poden sol·licitar ambdues llicències en una instància i que en tot cas la urbanística ha de ser prèvia a la d'activitats. Pensem que aquest article es contraposa al que estableix el decret 179/1995 de 13 de juny, pel qual s'aprova el reglament d'obres, activitats i serveis dels ens locals, que en el seu article 77.4 estableix que en cap cas no s'ha d'atorgar la llicència d'obres sense la concessió prèvia o simultània de la referent a l'activitat. L'ordenança reguladora de la intervenció integral de l'administració municipal en les activitats i les instal·lacions també estableix aquesta mateixa norma en el seu article 61.3. No podem oblidar, com explicava el regidor, que estem parlant d'espais on hi ha una concurrència important de persones, en el moment del culte i en altres moments, que s'ha de complir la normativa de seguretat que es controla amb la llicència d'activitats i que, per tant, pot condicionar la llicència d'obres. En el cas de Terrassa, a més, aquesta obligació de concedir la llicència urbanística prèviament a la d'activitats pot donar lloc a problemes d'incompatibilitats de l'ús de l'activitat, atès que l'ordenança d'usos i activitats aprovada per l'Ajuntament el desembre del 2006 es regula l'ús religiós i es concreta en quines situacions relatives és admesa. Per aquest motiu, caldria veure com es pot reformular aquest article, l'article 10, per evitar la contradicció amb els articles 77.4 del decret 179/1995 i amb l'article 61.3 de l'ordenança reguladora de la intervenció integral de l'administració municipal en les activitats i en les instal·lacions. Bé, pel que fa a Terrassa, acabaríem. Espero que els hagi estat d'utilitat i ens podem aclarir després. Moltes gràcies.